sortida de palabra, que és un llibre molt interessant, molt pròleg del Tsipras, que és el que és dirigint de l'esquerra, ara ja és un petit, abans era una coalició de grup, un petit a Grècia, que té certes possibilitats de fer-se, de guanyar les eleccions, en punt de tota de la dreta, i el llibre, mirant-los, vaig a veure una persona. No, no se'm sent? No. Ah? No m'hi deia que mirant-me alguna part d'aquest llibre, un fragment, vaig trobar aquí el següent. Em serveix una miqueta de pròleg, però la introducció, el que ja volia dir. Diu, recullo unes paraules de Walter Benjamin, ja sabeu que Benjamin era el gran escriptor, pensador alemany, jueu, que va haver de fugir dels nazis, que va intentar passar a la frontera espanyola i que, doncs, finalment es va suïcidar finalment a França i si aneu, a Portbou, veureu un meravellós memorial dedicat a Walter Benjamin, bueno, que la gent s'hi va fallar al Baix Llobregat. Bé, Walter Benjamin recull unes paraules aquí, els autors de Walter Benjamin, que diu: toda ascensión del fascismo da testimonio de una revolución fracasada. Y ellos afegeixen, como hemos podido ver, la actual crisis financiera, porque se está refiriendo a Ucrania, sino a Grecia, Chipre, Croacia, hemos podido ver, España, Italia, Portugal, podríamos tenerlo. Como hemos podido ver, la actual crisis financiera y las medidas de austeridad impuestas a muchos países son terreno fértil no solo para una nueva acumulación de capital por parte de las élites financieras, sino también para el surgimiento de nuevos nacionalismos. La utilización de los derechos de los trabajadores como arma fundamental ya no es solo un instrumento de la izquierda. Sin embargo, la diferencia entre la derecha y la izquierda sigue siendo clara. La derecha utiliza a una parte de la clase obrera contra otra parte de esa misma clase. La alemana contra la griega, la austriaca y la griega contra los inmigrantes, y así sucesivamente. Aquí podrían decir, pues, las clases populares ucranianas, pero de parla ucraniana, las clases populares de clase de parla rusa. Utiliza la clase obrera y los unos contra los otros y emplea el discurso de los obreros como medio para conseguir su objetivo final, la conquista del poder. Bé, valgui això d'introducció i permeteu-me, jo el que penso fer, com que de formació d'historiadora, em va semblar que era útil plantejar una mica l'escenari, els protagonistes de l'escena, l'escenari, de la situació que estem vivint. Es troben d'una banda, com vaig començar a pensar, parlava amb el govern de Yanukovych, ara ja és l'antic govern, perquè va tot tan de pressa que jo no sé si en aquesta mitja hora darrere ha passat el món. En tot cas, que ara ha aparegut a Rússia, amb els seus aliats russos, que tenia, a través del partit de les regions, un govern que ha acumulat al llarg d'aquests últims mesos un deute de 75.000 milions de dòlars. Deute terrible que, evidentment, algú altre l'ha de pagar. I podem començar a pensar qui haurà de pagar aquest deute. En segon lloc tenim les potències occidentals, la Unió Europea, els Estats Units, és clar, veure els viatges que ha fet el senyor McCain diverses vegades a Ucraïna, els viatges de la senyora Merkel, la troika, l'OTAN, no està parlant i està dient coses, que jo entenc que han cridat, si no directament, indirectament han cridat i algun cop d'estat, i si no l'han beneït ràpidament, perquè entenc el que ha passat des del punt de vista que no s'ha fet la destitució de Yanukovych, no s'ha fet res constitucional, ha estat un cop d'estat. Tenim d'altra banda un tercer actor, que és la Rússia de Putin, la Rússia de Putin, autòcrata que governa Rússia, evidentment, amb molt poques maneres democràtiques, i que, òbviament, com a cap d'aquest estat rus, està intentant reconstruir l'antic espai soviètic.
antic Imperi Soviètic, que s'ha anat escapant de les seves mans, el que ha passat, per exemple, a Geòrgia, o el que ha passat a l'Àsia Central, i, evidentment, el que no vol és perdre què li queda a Occident. Li quedava el control sobre Ucraïna, li queda Bielorússia, que encara és un aliat fidel, i que, evidentment, si perd aquest control d'aquest espai occidental, a part de perdre econòmicament, es troba que pot tenir a les portes de les seves fronteres a l'OTAN. Aquesta és una qüestió que cal que no oblidem, que d'una forma o altra ens pot recordar una situació gairebé de preguerra freda, aquí l'exèrcit soviètic de l'exèrcit rus mobilitzant-se a Crimea, l'exèrcit de la flota russa a Sebastopol i l'OTAN, que també està dient unes quantes coses. Tenim en quart lloc, els grups oligàrquics, els occidentals i els russos, que en aquest moment s'estan disputant el poder, quan grups oligàrquics que a Bielorússia, a Ucraïna, a Rússia, s'han fet amb el control del poder econòmic en el moment de la desconstrucció de la Soviètica. Abans eren els alts funcionaris de l'Estat que tenien, evidentment, eren un part de la classe dirigent, però no eren propietaris dels mitjans de producció. Sempre estaven una mica a l'albur del que podia passar políticament a la Unió Soviètica. En aquest cop s'ha produït la caiguda de la Unió Soviètica, l'Estat ha quedat controlat per unes oligarquies que, evidentment, fan i desfan més enllà dels interessos de les classes populars. Val a dir que moltes vegades aquestes oligarquies a Ucraïna, a Bielorússia, a Rússia, tenen un inevitable caràcter mafiós. En bona mesura són noves màfies. I tenim, en cinquè lloc, la resistència russa, els prorussos, els russòfons, els que parlen rus, a Crimea. Aquest és l'últim escenari, és l'últim element que ha aparegut. Cal recordar que Crimea forma part de Rússia des de la segona meitat del segle XVIII i que, evidentment, és una península fonamental perquè allà hi ha la flota russa. La flota russa, evidentment, des de Crimea, té sortida al Mediterrani. Cal que recordeu que l'any 1854 va haver-hi com una flota de Crimea, perquè va estar implicat Rússia per una banda i per l'altra cantó l'imperi otomà, els britànics i els francesos, justament disputant-se Crimea. Darrere de Crimea podria dir que un lloc dels estrets, el Bòsfor, els d'Ateneus per poder sortir a Rússia i poder sortir a Mediterrani. Bé, i finalment tenim, evidentment, un sisè element fonamental, que és el moviment popular. Jo m'haig de descuidar del moviment popular. Jo he tingut parlat abastament perquè tu has estat a dintre, has vist com s'ha mogut, com s'ha autodefensat, com s'ha autoorganitzat, que això és esplèndid interessant, que des de fora ens és difícil, és el més difícil de veure. Ho seguim a través de la premsa, ja sigui l'oficial o ja sigui a través d'internet. Bé, aquest moviment popular, darrere d'aquest moviment ja trobem un conjunt molt heterogeni de gent que es mou d'entrada per l'enorme descontent social, per la crisi social i econòmica que viu, es mou contra la corrupció. Això és tota aquesta antiga república soviètica, contra la corrupció. Això parlava del caràcter mafiós, d'aquestes oligarquies, es mou contra l'espoli, víctimes, per part dels uns i dels altres, d'una oligarquia i de l'altra.
pensem, per exemple, que només paguen impostos, i potser això us assobrarà, només paguen impostos la petita i mitjana burgesia, les classes mitjanes i les classes treballadores. És a dir, la gran oligarquia no paga impostos, però és que cap, no paga absolutament impostos. I a més, moltes vegades aquesta burgesia doncs, trasllada els seus idees a paradisos fiscals, és a dir, posa els seus recursos a guanyar cap. Bé, pensem d'altra banda que fa més o menys que no es paguen pensions. La gent, que els sous, abans dels salaris, han baixat de manera terrible, que les divises s'han evaporat. És a dir, que ens trobem en una situació absolutament caòtica, que és víctima, bàsicament, aquest conjunt de gent que diem de les classes populars. Aquestes classes populars que han sortit al carrer de manera espontània, que jo em pregunto fins a quin punt, a partir d'un moment determinat, si comença a infiltrar entre elles, aquesta és la pregunta de tu i que hauríem de dir, si hem començat a infiltrar elements de la dreta i de l'extrema dreta, sobretot de l'extrema dreta, que això ho llegia aquesta cicla d'ells amb llibres darrere de tot moviment revolucionari fracassat, ja ho trobem al feixisme, ho trobem a l'extrema dreta. És una extrema dreta nacionalista, xenòfoba i antisemita. Parlen, per exemple, de Svoboda, per exemple, que parla de màfia jueva. I un dels rabins de Kiev ha demanat que els jueus intentin marxar de l'Ucraïna. Mentira. Que... Però no es fa igual davant, després. Però és una propaganda, eh? Jo no estic preparant, jo estic parlant del que llegeixo. D'acord, d'acord. Per favor, no veurà un espai per a la gata? Deixa'm, en tot cas, Svoboda és un partit feixistoide, deixa'm 1991, es deia el Partit Social Nacional, que sona una cosa, ara es diu Svoboda des del 2004, una part, és a dir, són hereus de grups pro-nazis que van actuar a Ucraïna durant la Guerra Mundial. Bé, en tot cas, el que està passant a Ucraïna és un reflex del creixement de l'extrema dreta a tot Europa. No és un fenomen exclusivament ucraïnès, que és una extrema dreta creixent a Europa, a tot Europa central, a Europa occidental, es va veure que els dies la senyora Marine Le Pen, amb la qual hi té estreta relació. Bé, la crisi econòmica global ha afavorit, i més en part, amb tot error, perquè qui ha estat al cap de govern, si no un senyor que era aliat dels russos, ha afavorit el creixement de les forces pro-occidentals, d'un moviment popular pro-occidental, que veuen l'Occident com el model democràtic, d'un liberalisme democràtic. Per tant, hi ha un emmirallament respecte a l'Europa occidental. Esclar, què s'estan disputant occidentals i orientals? Penseu que Ucraïna és un territori de 45 milions d'habitants com Espanya, més o menys, però, evidentment, molt enormes, de dimensions enormes. Què ofereix Occident? Occident ofereix ajut econòmic, és a dir, ajuda a sortir d'aquesta crisi, superar el deute, però, evidentment, és el Fons Monetari Internacional ofereix d'entrada 15.000 milions d'euros i la Unió Europea una quantitat més modesta. Aquest ajut de la Troika, aquest ajut de la Unió Europea és gratis, ho coneixem, ha estat aquí la salvació dels bancs per al nostre país. La crisi que ve de lluny, el primer ministre va intentar, diguem-ne, superar-la abans d'anar jugant amb els occidentals i amb els russos, demanant ajut als uns i als altres. De fet, el que anava era anar allargant la situació fins que la situació era explotada. Les condicions de vida, la desesperació popular,
entitats i dignificat la sortida de la gent a la plaça Maidan i, evidentment, el derribament, el derrocament d'aquest sistema polític. Bé, què fa l'esquerra ucraïnesa? Pensem, i això és el que preocupa una mica, perquè en tot cas jo tenia una visió des de l'esquerra. L'esquerra ucraïnesa és una esquerra molt petita, molt petita. He trobat material del Partit Socialista Progressista que es troba atrapada entre les forces de la dreta i l'extrema dreta i les forces del govern d'Ucraïna. Es troben en un terreny de ningú, o òbviament no té res a veure amb l'enquilosat conservador que troba el Partit Comunista Europeu, el Partit Comunista del període soviètic. És una esquerra esquifida, però que alerta tant del perill de l'imperialisme neocentrista rus com del model liberal occidental de l'any. La diferència que ha passat a Europa occidental, a tot el món. Bé, què demana a canvi del... Què demana l'Europa occidental, que és occidental, la Troika, a canvi d'aquesta entrada de milers i milers de pobles? Demana la liquidació dels aranzels, és a dir, l'entrada lliure de productes occidentals, sobretot alemanys, cosa que pot significar la destrucció de la petita de la indústria autòctona, que evidentment difícilment podrà competir amb la indústria alemanya, amb la indústria alemanya o la indústria occidental. D'altra banda, què pot oferir Ucraïna? Productes agraris, però són productes agraris majoritàriament no homologats per l'Europa occidental. Per tant, té poca cosa a exportar. Com ho pot pagar? Com ho pot pagar, doncs, si, com pot pagar aquest préstec que el Fons Monetari Internacional, que era Troika, que l'Europa Oriental, que l'Europa Occidental fa a Ucraïna? Doncs, jo pensant que això no es pot sonar a base de pujar de relacions familiars, a base de pujar de taxes, a base de privatitzacions de serveis públics, és a dir, aplicant una medicina que ha aplicat a tot l'Europa. El Partit Socialista Progressista, això significa possiblement sortir en un moment immediat de la situació, però a mig termini és més misèria i més atur. És una situació més complicada. Més complicada per les classes populars. Bé, què ofereix Rússia? Què ofereix Rússia? Esclar, aquesta és l'altra. Rússia ofereix, fixeu-vos, que gran part del gas rus que va a l'Europa occidental passa per Bielorússia o passa per Ucraïna. Doncs, recordeu-ho que deia, Rússia interessa sobretot tenir allunyant l'OTAN de les seves fronteres, perquè aquest és el gran perill amb la caiguda del control estricte que ha tingut fins ara sobre Bielorússia. Ofereix gas més barat, la baixa, em sembla que és el 30% del gas, és a dir, una forma o altra els ofereix caramels, perquè no acabin de caure a l'òrbita occidental. Sembla que en aquest moment ha arribat tard. Per tant, quin és el seu, quin és el seu punt fort? El seu punt fort és Crimea. Aquest és l'últim element que ha entrat en l'escena. I, evidentment, jo m'imagino que això és una manera que hi hagués en solució a la idea de preguerra. La idea de preguerra, en una manera que la població és majoritàriament russa, russòfona, però hi ha una mica important població ucraïnesa de parla ucraïnesa. Bé, davant de tota aquesta situació, el govern es troba amb un govern que no ha nascut per la via cortesia que s'hagués pogut fer a través del Parlament, s'ha fet per la via de la pressió popular i després han anat entrant ministres que han estat
aclamats o rebutjats per la plaça Maria. Des d'aquest punt de vista, semblaria que és un govern sortint de la vocació de lliberament popular. Però jo insisteixo en el perill de la creixement de grups paramilitars que estan usant la força contra civils i policies, funcionaris innocents. No tots els policies ni tots els funcionaris eren corruptes ni estaven al servei de l'antifeixi. Tenim tot el respecte. Diuen lluita, per tant, en lluita vol dir amb gent que en l'eix diu en lluita, per tant, hi ha debat d'idees, confrontació d'idees i simplement es tracta d'això, perquè la gent sigui mal educada. Per tant, si us heu de portar la meva altra, jo agafo els meus trastets i me'n vaig, perquè me'n vaig al cine avui la nit i m'ho passaré per tant. D'acord? Tot el respecte per vostè. Bé, jo el que volies dir és simplement, davant d'aquesta situació és evident que jo entenc que el govern és un salt endavant respecte a la situació anterior, que pot obrir les portes a un funcionament més democràtic, evidentment, caldrà veure com es convoquen les eleccions, quin nivell de llibertat hi ha a les eleccions i quins partits guanyen les eleccions. A partir d'aquí veurem fins a quin punt el moviment popular ha quedat segrestat o el moviment popular realment ha pogut capitalitzar les seves reivindicacions i anar a poder obtenir un programa que sigui realment democràtic, no només des del punt de vista polític, sinó també des del punt de vista social i econòmic. Això és important, això és important per veure davant d'aquesta situació tan complexa que, insisteixo, canvia cada mitja hora. No sé exactament si en aquest moment a Crimea s'han posat la dreta, l'esquerra o hi havia guerra. Hi ha tres. Sisplau. Gràcies, Anna. D'entrada, situar bàsicament el que ha passat els tres últims mesos a l'Ecomegant, a la Megana, a la plaça de la Independència, tota la generació del moviment. Jo hi he estat dues vegades en l'últim mes, finals de gener i fins a aquesta passada, també una setmana més i l'hi vaig estar. Per tant, l'inici en si no el vaig viure, això és així, però vaja, he parlat amb moltíssima gent que passaven allà els primers dies del 21 de novembre, més o menys, 22 de novembre, que hi havia quatre gats a la plaça. Però aquells quatre gats, convocats d'entrada pel que m'ha explicat un periodista d'origen afganès, però ucraïnès, i que volia portar la denúncia a la recerca al país, també de l'època en què es parlava de l'acord d'associació amb Europa, que va ser d'alguna manera la primera corretja per començar a funcionar la normalitat, i que llavors ha anat derivant, ja ha passat per moltes versions de la normalitat. Va començar sobretot amb aquest anhel per acostar-se a Europa. Això, evidentment, en Covid no ho estava permetent, tot i que mesos enrere ell mateix fins i tot havia parlat de les seves bases, del seu partit, del partit de les regions, d'acostar-se a Europa i de fer aquest pas. A Rússia no li havia agradat, sigui pel que sigui, es va fer enrere. El 29 de novembre, 29-30 de novembre, hi va haver la primera versió de la violència dels Berkut, hi va haver ja alguns ferits, i això ja va començar a intoxicar, crec jo, a radicalitzar d'alguna manera
molt, molt poquet. Jo crec que continua sent, ara ja és més difícil, també és el de viu, que l'extrema dreta controla tota la situació, però llavors sí que era molt poc. I va anar a començar a aparèixer doncs, doncs grups com en general que s'han anat homogeneïtzant, tot i que són heterodoxos heterogenis totalment, al voltant del paradigma, no? de l'extrema dreta, del sector dreta, aquest que s'està demanant. Però clar, què va ajudar a radicalitzar més tota la situació, per una banda especialment i per l'altra també? Les lleis draconianes que va aprovar el govern de Yanukovych, que són lleis que en aquest país nosaltres hem viscut, jo no hi era, però hem viscut en la dictadura, és a dir, no aprovi la capacitat de reunió a les assemblees, a les manifestacions, etcètera, etcètera. Això jo crec que és un punt d'inflexió molt important a nivell de doncs, que l'Euromaidan agafés, ja no deixant de banda la radicalització, agafés molta més força i molta més mobilització ciutadana que hi ha hagut i que continuament, fins i tot ara que ja ha canviat el web, per dir-ho així, no? Però clar, què va passar? Hi va haver un altre episodi de violència a mitjans de gener en què ja hi va haver morts, 4-6 morts o 5-6 morts, i vaja, jo he parlat amb ucraïnesos, va ser llavors quan jo vaig anar cap allà, per primera vegada, quan anar cap allà, doncs he vist els ucraïnesos molt afectats per aquelles 4-5 morts, aquí crec que hi ha ucraïnesos. El vessament de sang doncs, ha aprofundit molt el malestar amb el que era la corrupció, amb el que era la falta d'escrúpols cap a la societat. Això ha influït molt, ha posicionat molt la gent, l'ha mobilitzat molt més. Clar, què va passar les setmanes següents? Una situació encallada. Yanukovych és un especialista en guanyar temps. Ho ha estat. Històricament, ja porta molts anys a l'escena política d'Ucraïna. El que passa és que últimament se li ha complicat la situació dins de casa seva. No? Hi havia aquesta situació encallada, i que ha derivat, al final va derivar la setmana passada, el març passat, amb el moment en què hi va haver una sessió del Parlament, de la Rada Suprema, que havia de tractar tota la reforma constitucional, totes les promeses que havia anat fent Yanukovych i que no avançaven, doncs em sembla que es va arribar a suspendre la sessió i la gent indignada va intentar acostar-se cap al Parlament. La resposta va ser, tots la sabeu, va ser brutal, fins i tot atacant ja per primera vegada la plaça d'Independència, on hi havia gent, això us ho puc assegurar, que jo és jo majoritàriament pacífica, sí que protegits, evidentment, per grups paramilitars, no de defensa, i de l'extrema dreta, una mica de tot. Des de llavors, en aquesta última setmana, sí que s'ha canviat com un mitjó, ha estat espectacular, però abans de centrar-nos en aquesta última setmana, m'agradaria parlar també de tot és corrupció, tot és... no és només una lluita contra la corrupció, ja, evidentment hi ha el tema econòmic, el país està enfonsat econòmicament, estem parlant abans per les pensions, no? Ara estan congelades, però és que abans estàvem parlant de pensions de 100 euros al mes. I també estem parlant d'una atur juvenil creixent i absolutament desorbitat, amb poca ajuda familiar que es pot aportar. No? Aquí hi ha molt d'atur juvenil, però d'alguna manera les famílies doncs, sostenen, no?, aquests joves que tenim a l'atur nosaltres aquí. Allà això no passa. I això és un element més doncs, per anar cap a la radicalització del conflicte. Molta gent que està en aquests grups d'extrema dreta o tradicionalistes, la part militar, la defensa, digueu-li com vulgui, com vulgueu, són joves, no només joves, però la majoria són joves que han tirat cap a aquesta banda i que de mica en mica, a la mesura que hi ha hagut més vessament de sang, doncs s'estan convertint en herois. Allà són herois, allà hi ha gent moderada absolutament
sí, contra Yanukovic, aquí Yanukovic, etc., però molt moderada, que els veu com a herois. Són herois. Després tiraran cap a l'extrema dreta, o no, però són els herois del de Magallan. En aquesta última setmana, la paraula que jo he sentit més, segurament, a més d'herois i l'himne, que canten constantment una nacionalització de un esperit pervescent del nacionalisme, és depuració. No sé com ho dieu vosaltres en ucraïnès, seria l'illustration en anglès, és depuració, s'està demanant una depuració total del sistema. I ho estan fent... Dels polítics i la policia, podria dir. Absolutament, sí, sí. I el sistema judicial. I de tot. Una depuració del sistema, de l'estat de dret que existeix per escrit però que no s'ha aplicat mai. Llavors ha sorgit, ha agafat més força, evidentment, la Maïdan, el moviment Euromaïdan, i a banda de depuració he sentit molt democràcia directa. Estem imposant una democràcia directa. Clar, amb el discurs que ho importa això, no? Però aquesta democràcia directa és el que ha passat aquesta última setmana. Els tres líders, per dir alguna cosa, polítics, és a dir, Klitschko, Yanukovych i Yatsenyuk, els que havien sigut les cares visibles de la Maïdan, a nivell polític, a nivell de posar-se a la gent, començar a parlar amb la gent, és a dir, Partit Pàtria, Partit Esbogoda i Teodor, no? Que és Klitschko, doncs han acabat absolutament deslegitimats. El pacte, la firma que van estampar en un paper amb Yanukovych el dia més passat, vaja, jo no havia vist mai un pacte en què que anessi mort. Jo no havia vist mai tan clar com aquell pacte que la Maïdan va rebutjar, no del dret, sinó del dret al revés, com fes falta. O sigui, va ser aparèixer a la Maïdan, Klitschko i companyia, que ens van estar xiulant. Van intentar exposar, no només van intentar exposar, sinó que els elements més radicals van agafar la paraula de l'escenari, cosa que no havia passat mai en aquests mesos, i tothom els aclamava. I entre el públic hi havia milers de persones en aquell moment, entre el públic no eren tots paramilitars o d'extrema dreta. Allà eren gent moderada, fins i tot. Llavors, immediatament després va començar ja, tot el món va marxar amb la contracama, evidentment, que això acompanyia, i va començar a arribar ja fins i tot un camió d'aquests de camions d'aigua a tornar a la plaça, pitant, com van dir tothom aclamant-los, amb un emmascarat d'aquests que hem vist tant últimament, doncs conduint aquest camió, no? Des de llavors, l'endemà, ja sabeu tots, es va donar aquest ultimàtum, Yanukovych es va dir allà, no?, que es va sentir amenaçat per la seva vida, etcètera. Però el que es va viure l'endemà, el dissabte, és el que tu deies, cada mitja hora passaven coses, cada mitja hora anaven passant coses, no? La imatge de la Rada Suprema envoltada per gent armada, clar, per gent armada amb estrals, amb les masses, amb aquestes. He vist pistoles, també, no us ho haig dit. He vist pistoles i escopetes. Poques, però les he vist entre els opositors. Moltes més entre els dret. He vist matar. Jo estava a l'hotel d'Ucraïna i els he vist actuar. Bé, doncs, però la imatge aquesta de la Rada Suprema, és a dir, el principal punt de la democràcia del país d'Ucraïna, aplicada per gent amb cascos, amb escuts, etcètera, amb els diputats que han entrat per dins, gairebé acreditant-se, deia que són diputats, deixeu-me passar, que anem cap aquí, i com els condicionen, això existeix, això és així. Jo crec que això és un element que s'ha de tenir en compte, perquè d'acord, democràcia directa, està bé, la Maïdan decideix, van arribar a posposar la proclamació d'un nou govern perquè hi havia divergències no només internes entre els que volien guanyar la cadira, tots els polítics que vosaltres coneixeu dels últims anys, sinó també amb els nous elements, amb els comandants de la plaça, per dir,
dels del grup al líder, del grup de defensa, no? Però, vaja, tot plegat, jo he vist imatges bastant al·lucinants, l'església, l'església grega catòlica, doncs, arribant amb una creu, amb Jesucrist, a la plaça, davant del Parlament, posant-la allà i fent una mena d'exorcisme al Parlament, o sigui, llançant aigua al voltant de tot això, dient que encara que el dimoni encara està dins, i molta gent, i el mateix dia hi havia diputats que estaven votant per duplicat, fins i tot, o sigui, no faltava d'un costat i votava d'un costat, i votava per ell i per un altre, i si podia per un altre. Evidentment, jo entenc que la gent vulgui depuració, d'altra manera és com si anés, no? Però està clar que el sistema ucraïnès de polític està podrit, això és així. Abans parlàvem dels jueus, no? Jo aquesta crida també l'he sentit, però l'he sentit altres. L'he sentit altres dient que cap problema pels jueus. I jo no he vist cap persecucions. L'únic moment en què vaig veure que els que ara havien agafat el poder doncs agafaven algú i l'humiliaven públicament, que era amb un diputat, crec que era, s'ha dit després que era un franctirador, no ho sé, a nosaltres l'han dit que era un diputat comunista, perquè el partit comunista ha sigut aliat del Partit de les Regions i està molt mal vist, allà doncs que l'exposaven allà a la plaça pública i l'humiliaven, no? No sé què ha passat ja després amb aquest noi. Però violència explícita, o sigui, han agafat el buit aquest policial, doncs l'han agafat aquests grups més paramilitars que estan en les fotografies d'aquestes que us mostro. Què he fet, vaja. No sé, hi ha moltes coses, però els ucraïnesos volen anar a l'OTAN, ho veuen també com una via per apostar i per protegir-se de Rússia. A mi no hi havia dia que els ucraïnesos no em diguessin Rússia farà alguna cosa. Bé, Rússia està començant per Crimea, però està començant a fer alguna cosa. Doncs la Unió Europea, quin paper hi està jugant amb això? Jo crec que bastant tímid. No sé si hi ha mogut els fils de la gent o no. Jo crec que la presència del moviment a l'humanitat ha estat molt real, però clar, també tinc dubtes. Jo crec que encara els molts ucraïnesos allà no veuen el que tu explicaves ara al final, no? El que implicarà també acostar-se a Europa. Tot i que, bueno, hi ha titulars com aquests del Kiev Post, del Kiev Weekly en aquest cas, que saben que acostar-se a Europa implica això, estrenyar el cinturó, encara més quan ja no hi ha un lloc per estendre's, no hi ha forats per aquest cinturó, no? Però tinc aquests dubtes de si d'acord podem valors democràtics, què implicarà això? Bé, podem valors democràtics. Jo això ho entenc a nivell de... perquè la corrupció ha sigut espectacular. Una de les altres imatges que he viscut aquests dies ha estat la de la mansió de Yanukovych, no? Milers i milers de persones, ha sigut una peregrinació a veure la mansió com vivia aquest senyor, no? Hi ha altres que han sortit, el fiscal general, i no només això, clar, hi ha el problema també de... que també hi ha dubtes amb Timoshenko, amb Yulia Timoshenko, hi ha molts dubtes amb altres polítics que han estat a l'escena. Timoshenko, una de les imatges, que aquesta no vaig veure directament, però sí per la tele, una de les imatges més espectaculars que trobo jo, és l'arribada de Timoshenko, que va de sortir dissabte passat de l'hospital militar on estava reclosa, i que arriba a l'aeroport de Kiev, i el primer que es troba al sortir de l'aeroport amb el cotxe és un control dels grups d'autodefensa, que li demanen, que li diuen, quiet aquí. Treballaràs pel país, ens faràs cas del que estem demanant, i ella va dir, sí. Per mi és una imatge espectacular, és la principal candidata a guanyar unes eleccions, es fes anar, és la més popular, ningú més les pot guanyar, crec jo, vaja, no sé si ho direu.
Per tant, perquè és una imatge que reflecteix molt la situació d'una difícil governabilitat d'aquest país. No sé què passarà amb Rússia, però el país en si, ostres, està en un moment molt delicat. Tot passa per Maidan, d'acord? Però ha d'aconseguir una credibilitat de cares a nivell intern, l'està tinguent, perquè es va conformant, no?, pel poble i per altres grups, però a nivell extern l'ha d'aconseguir, perquè si no ningú li donarà els diners, ningú li donarà un crèdit en aquest país. Parlo català? Sí. Perquè ucraïnès no parlo. No, m'alegro molt, em sembla que hi ha, com ha dit alguna grans, que hi ha gent ucraïnès aquí, em sembla molt interessant i molt positiu, perquè jo crec que ara Barcelona és una ciutat cosmopolita, però sovint els moviments socials i els actes polítics, tothom té el mateix color i parla el mateix idioma, llavors més varietat, millor. I he trobat quatre paraules, Elit Nachim Ukrainskim Drugiam. No sé si això és correcte, de benvinguts i benvingudes als amics i amigues ucraïneses. Quatre coses. He dit a una nota a Facebook que penjava que tenim una xerrada aquí amb dues persones que saben molt d'Ucraïna i un tertulià que tinc moltes opinions sense l'estop de massa coneixement, però aquests mesos he anat llegint algunes coses. Però amb la situació complicada, que és evident que hi ha a Ucraïna, jo trobo útil i important de tornar uns principis bàsics per, a partir d'uns principis bàsics, entendre una situació complexa. I, pues, el grup que hem organitzat aquest acte es diu Iniuta, que és un grup marxista, però un grup marxista molt diferent de la resta de l'esquerra marxista, en què nosaltres hem dit des de fa 50 anys, o 60, que això de Rússia de Stalin no és ni 50, ni 10, ni 1% socialista, és capitalisme d'estat, i estem en contra de la Rússia de Stalin, la URSS de Stalin. Estem en contra de tot aquest model de comunisme entre moltes cometes. Jo personalment era anti-stalinista abans de marxista, perquè vaig néixer a Finlàndia, que és un país que va rebutjar diverses visites de Stalin allà als anys 40. El lema del nostre corrent, històricament, ha estat ni Washington ni Moscou. Ni un grup de lladres corruptes assassins, ni altre grup de lladres corruptes assassins. Llavors, això és una política que manteníem mentre existia la URSS, i al caure la URSS, gràcies, al caure el mur de Berlín, bé, penso, bueno, hi ha això, hi ha història, ara passem a altres coses. No. L'eix central del que nosaltres entenem per la política marxista revolucionària és el poder democràtic des de baix. I això vol dir que no és un Stalin que ens salvarà, ni tampoc un Putin, ni tampoc un Yanukovych, però tampoc un Barack Barroso, un Obama, o un, com es diu, la Catherine Ashton de la Unió Europea. Llavors, contra, en aquest cas, ara, ni Moscou ni Brussel·les. Ni les intervencions econòmiques de Rússia que ha hagut, les pressions amb el gas, etc., les amenaces, no això, però tampoc volem per Ucraïna, imagino que poca gent a Ucraïna vol per ells, allò que està passant, per exemple, ara a Grècia. Retallades, imposades, una troika, una destrucció de qualsevol democràcia, que poden venir i imposar governs des de fora, perquè són els governs que més convenen a l'FMI i als banquers. Que la gent, com a la foto que tenia el Sergi, han d'apretar-se el cinturó cada cop més. Llavors, jo crec que per qualsevol visió d'esquerres real d'Ucraïna, per mi, ha de partir la idea que no a les intervencions russes i no als oligarques que segueixen els interessos de Rússia i no a la intervenció de la Unió Europea i els oligarques que segueixen i intenten pactar amb la Unió Europea o amb OTAN, com, no sé com es diu perquè no sóc gaire bo amb els noms, un dels que diu que podria ser el proper president, el cinquè home més ric d'Ucraïna, que deia que volia que Ucraïna entrés en l'OTAN. L'OTAN, nord-atlàntic, Ucraïna, no és nord-atlàntic, però és pacte militar sobre els Estats Units i ara Alemanya.
No es crec que res d'això interessa a gent de peu a Ucraïna. Igual que no ens interessa a nosaltres ni a la gent de Grècia o a Itàlia. Jo entenc que a Ucraïna, si va ser no sé quants segles sota el control de l'imperi rus, l'imperi zarista i després l'imperi stalinista, jo entenc que la gent d'Ucraïna no vol saber res del domini rus. Això ho entenc i respecto. Espero que no vulguin el control i domini alemany o europeu tampoc. Però oposició al domini rus, per mi, no ha de significar cap hostilitat a la gran part de la població ucraïnesa que parla rus. Jo crec que hem de separar les dues coses. Aquí a Catalunya som un país que volem, almenys, que ens consultin sobre la independència, però això no vol dir que la gent que parla castellà sigui l'enemic. Una persona que parla castellà, una persona que parla català, o urdu o anglès, igual, som ciutadans i ciutadanes d'aquest país, i per mi a Ucraïna hauria de ser el mateix. Com s'aconsegueix aquesta unitat? Jo crec que no vindrà seguint els oligarques que tenen els seus interessos en apropar-se a Rússia, a Europa, que evidentment tenen més força al nord i oest del país. Si mires els mapes electorals, és així. Yanukovych té els vots del sud i de l'est. Ni parla del que es passa a Ucraïna. Llavors, els oligarques no ofereixen una solució. El moviment Euromaidan. És evident que, com ha explicat el Sergi, que ha estat i que no ha estat, segur que la cosa ha canviat molt, hi ha moltíssimes forces, molta gent molt diversa allà. Jo vaig escriure un article a la pàgina web d'Enyuta fa 6 setmanes i jo crec que el que vaig dir era correcte en aquell moment, però la situació ha canviat. El que jo deia és que, bueno, dins de la raça hi ha gent que té bons motius per protestar contra el Yanukovych, per la corrupció, per la pobresa, per la repressió, etc. Jo crec que és cert. Deia que llavors ha de ser possible perquè l'esquerra pugui relacionar-se amb aquesta gent per plantejar alternatives progressistes, lluites socials, millores socials per la gent des de baix, no coses que només interessin els oligarques. Crec que com a visió, com a proposta, era correcta. Per què ha passat? Segons jo tinc entès, i llegeixo alguna gent anarquista, que és ahir al Kiev, diuen que gent d'esquerra ha intentat anar a la plaça en diferents moments, diferents grups de gent, siguin liberals, siguin sindicalistes, siguin grups anarquistes, per intentar plantejar propostes progressistes de classe amb contingut social, que no sigui dividir i oposar-se la gent ucranès parlant i la gent russa parlant. Per intentar anar més enllà de com Timoshenko o Yanukovych. I els feixistes es van hostiar, es van apalissar i es van fer fora de plaça. Això és la informació que jo he llegit. Llavors, gent d'esquerres que ha anat i els han hostiat i els han fet fora. Llavors, altra gent segurament ha anat i no els han hostiat. Però grups d'esquerres que han anat i diuen que els han hostiat i els han fet fora. Llavors, el que deia Sergi, que els joves que han lluitat contra la policia, doncs jo no estic a favor de la policia i menys encara de Berkut. Però tampoc estic a favor dels feixistes. Aquí en aquest barri hi ha un centre nazi, Tramuntana, que són nazis. Estan en contra de gent d'esquerra, gent negra, gent LGBT, gent jueva, immigrants, són l'enemic. I per mi, un feixista a la plaça Maidan no és un aliat. És un enemic que igual es despreça o igual es deixa veure, però és enemic. I allò que jo he llegit i allò que jo he vist i el que es veu a les fotos, els símbols feixistes i nazis. Quins símbols? Sobolda. Sobolda és un partit d'extrema dreta que ara porta trajos igual que el Josep Aguilar. Ja no és Joan Rada. La plataforma per Catalunya aquí, que vol expulsar els immigrants, són així. O Front Nacional a França, que volen expulsar els immigrants, són amics d'aquests. I aquest és la part moderada del feixisme, perquè després hi ha el Travi Sector, que són al carrer, no? Hi ha les places, més les forces paramilitars, que fa poques setmanes que van formar-se com grups d'autodefensa
por grupos de lluita al carrer, que això és una estratègia clàssica del feixisme. És el que va fer Hitler als anys 20 i als anys 30, que va formar les tropes d'assalt. I les tropes d'assalt de Hitler als anys 20 i 30 tenien un discurs social contra els rics, contra els usurers, contra el sistema, revolució i segurament, segons argument, de democràcia des de baix. Per què no? Si ells controlen la part des de baix, si ells controlen la plaça i qualsevol grup d'esquerres, l'hòstia, llavors, clar, ells dominen la plaça. Llavors, la idea, aquí, per exemple, a l'estat espanyol, vam viure una experiència molt interessant del 15 de maig, un moviment indignado fa 3 anys, i les places eren una cosa increïble, impressionant, i hi havia una democràcia des de baix. Però clar, no era espai on gent d'esquerres fos atacada i expulsada per la força. Llavors, dic, podem debatre després i seguirem debatre. Quant de temps tinc, senyors? Però jo crec que és un problema. Si dic que l'esquerra a Ucraïna és molt petita, l'esquerra radical encara més petita, i no han estat capaços de crear un espai contra els feixistes. O sigui, per mi és que és evident que si els feixistes encara hi són a la plaça és perquè no els han fet fora. I tothom a la plaça està col·laborant amb ganes o poques ganes amb els feixistes. És la veritat. No es pot negar. Si els feixistes hi són, i ells hi són, estan treballant plegats. Llavors, no dic que tothom sigui feixista. I molta... Hi ha gent d'esquerra aquí, a l'estat espanyol, que és pro-russa, i diu, si estàs en contra de Rússia, ets feixista. No dic això. Al contrari. Però, si estàs col·laborant amb la gent que porta creu gamada o semblant, per mi això no pot ser. Llavors, jo crec que el que ha passat a Ucraïna, la caiguda de Yanukovych, doncs no tinc ni un moment per Yanukovych, i hem vist les imatges de la seva casa, i bé, que se'n vagin. Però els amigats que estan entrant, pensem que les seves cases són més humils, més com les cases on vivim nosaltres, no. Els oligarques que estan pujant ara no tenen cap més interès en els interessos de la gent de peu que ja no poden. Són també l'enemic. La qüestió és si som capaços de plantejar una alternativa. Perquè el perill amb el que està passant és que a l'est d'Ucraïna, de majoria rus parlants, però no tothom, l'Orbeins ja estan organitzant atacs a les places contra gent que potser és pro-ucraïnès parlant, o veu amb més simpaties a sobre el Maïdan, mentre segurament a l'oest no sé què passa amb la gent rus parlant. Llavors la idea de dividir Ucraïna jo crec que no pot ser, perquè significa quan es va dividir Índia i Pakistan als anys 40, centenars de milers de persones van patir o van morir. I la divisió d'Ucraïna no és acceptable, jo crec. Implicaria patiment, dividir famílies, etcètera. Això no pot ser. Però quina és l'alternativa? Quina unitat és possible en una situació així? No és unitat dels ucraïnesos, o més aviat dels ucraïnes parlants, contra els rus parlants. Això no és unitat d'un país. L'única unitat que jo veig que porta una visió millor és unitat de la gent de baix, la gent que ha de treballar per sobreviure perquè no tenen milions als bancs suïssos i no tenen cases enormes. La gent que no ha pactat amb Rússia ni ha pactat amb Alemanya o amb l'FMI. I això no és fàcil, però jo crec que és l'única solució. Que dic que no sé com és l'esquerra des de baixa a Ucraïna, però jo crec que l'única solució és intentar construir petits moviments, que sigui als barris, que sigui als llocs de feina, on uneixen gent que sigui rus parlant, ucraïnès parlant o altres idiomes, perquè hi ha diverses nacionalitats a Ucraïna. Intentar unir gent en base al que interessa la gent pobra, que és defensar els interessos de gent pobra contra els rics que ens exploten i ens ataquen. Vol dir millors sous, millors condicions socials, depurar el sistema, no de gent en funció de si són amics d'aquest oligarca més que l'altre, sinó de tots els oligarques incorruptes. Però això no ho faran els jutges, que és una cosa que digna.
és la gent treballadora que té interessos en comú contra tots els ambos que intenten dividir-nos pels seus interessos. No és fàcil, però jo crec que és l'única solució. I l'alternativa és intervencions de la Unió Europea? No. Intervencions de Rússia? No. Neteja ètnica? No. Permetre que un nou grup d'oligarques es faci ric a costa de la població ucraïnesa? No. Jo us dic, no és fàcil, però l'única solució que jo veig és la unitat de classe des de baix. Això és l'única solució que veig. I espero que puguin tirar endavant. Ah, últim punt. I això, aquí, que som aquí, no som a Ucraïna, crec que vol dir, en la qüestió nacional, com fem? Sempre insistim, els drets nacionals, però també drets socials, contra qualsevol divisió de la població en funció de la llengua o nacionalitat, o color de la pell o religió. Contra l'extrema dreta, també contra la dreta, contra els rics que ens exploten a tots i tots. Llavors, si volem evitar possibles caos futurs com es vivint ara a Ucraïna, necessitem una esquerra radical des de baix, molt més forta també aquí, perquè el món és cada vegada més complicat. Hi ha cada vegada més situacions complicades. I si no tenim una esquerra forta, coherent, capaç de respondre a situacions canviants i sempre lluitar pels interessos dels de baix i contra tots els angles des de dalt, per que sigui les excuses que faci servir. Si no tenim aquesta esquerra, el futur és molt negatiu. Si som capaços d'unir-nos des de baix, que som molta més gent que els rics, que tots els oligarques plegats, som molt més que ells, si podem unir-nos, podem aconseguir un món millor. No és fàcil, però és l'única solució. Sí que sembla que molts dels discursos que hem sentit ara estan... tinc molt de respecte per tots vosaltres, però crec que hi ha molta desinformació. Per exemple, això de que els ucraïnesos ucraïnoparlants estan en contra dels ucraïnesos russoparlants i hi ha una gran divisió, és una pura mentida. No és realitat, perquè a Ucraïna, la meitat de la població parla rus, l'altra meitat parla ucraïnès, però tots, gairebé tots, el 99% de la població se sent ucraïnesa i no russa. Hi ha quatre gats que van dient, a partir de la propaganda russa, que són russos i volen ser part de Rússia. Però, en fi, això és una idea. En fi, gràcies. És que hi ha una altra visió molt important, també és el gran desconeixement aquí a Catalunya sobre què passa a Ucraïna. D'això que parlen, que hi ha aquestes frases sobre expulsió de jueus, el racisme contra els jueus i tota aquesta cosa, també són uns punts minúsculs d'uns grups, sí, que existeixen, sí, d'ultradreta, però aquests senyors han moderat el seu discurs sota la pressió popular. Pressió popular a la plaça, a Maidan, quan va sortir a la plaça, va dir, no són racistes, no són feixistes, no són cap cosa d'aquesta mena, són poble d'Ucraïna, volem un país normal i viure amb dignitat. Si sabeu, aquesta revolució a Ucraïna s'anomena avui dia revolució de dignitat. I això, jo dic, és prou explícit per dir que és una revolució d'esquerra a idea com tal, perquè els grups, com dic, de dreta sí que existeixen, però no cal donar tant protagonisme a aquests grups, no pinten allí res. I com per revelar que també el vídeo d'existència dels tàrtars de Crimea, que és un poble ni russoparlant, ni ucraïnesoparlant, són tàrtars. I aquests són també ucraïnesos, estan pro-Ucraïna. També no oblideu dels polonesos, que és una minoria important a Ucraïna. I aquests també estan pro-Ucraïna. Per què? Aquesta revolució que a Ucraïna s'ha produït avui dia és una revolució que forma... com diríem, forma realment nació política ucraïnesa, actual, moderna. I això, doncs, no hi ha aquesta divisió per etnies. Si penseu bé, si mireu bé, hi ha molta feina des de Kremlin, des de Moscou, que realment posa molts diners per fer la situació a Ucraïna molt inestable.
A Kremlin interessa molt territoris d'Ucraïna perquè és el gas i el ducte, com tothom sabem, i Kremlin vol controlar això. I doncs fa mans i mànigues realment per trencar Ucraïna i guanyar el terreny gràcies a qualsevol mentira. Tothom sap que a Ucraïna ucraïnesos mengen nadons russos, sabeu? I beuen la sang de les verges russes. I tots són antisemites. I tots han decidit. Feixistes. Feixisme. Feixistes. El cim és feixisme. Perdona, perdona. Jo sé de quines són. A veure, sisplau, tinc paraules demanades. Gràcies. Paraules, perquè si no... Gràcies. El tema de la llengua, que em sembla interessant, eh? Perquè a la teva exposició has parlat bastantes vegades i jo estic d'acord amb ells que no és una cosa de russoparlants o ucraïnesoparlants, perquè estem parlant d'un país que amb això, quan hi ha hagut algú aquí que desafortunadament ha comparat el tema de Catalunya i Espanya amb Ucraïna, doncs jo no hi estic gens d'acord. Però si alguna cosa és comparable una mica, no amb la situació actual, sinó amb el tema, és el tema de la llengua. Ucraïna és un país bilingüe, com que hem de parlar rus i ucraïnès, no? Sí. Llavors, no qui parla rus està a favor de Rússia i qui parla ucraïnès està a favor de mantenir la unitat. Això és així, que potser els prorussos sí que potencien més el problema de la seva, però he parlat amb molta gent que ha estat allà i que els seus pares parlen rus i que ell parla rus. Vull dir, és que especialment aquí, a Kiev, és una ciutat on més de la meitat de la gent parla rus, sobretot. Això és així. Que després, una de les primeres accions que ha pres el govern, les noves autoritats, és el tema de... Hi ha hagut derogar una llei concreta, concretament, el de la segona llengua, no? Sí. A regió, a determinades regions i ciutats, que és una llei molt polèmica que va imposar la majoria de Yanukovych, i que, com curiosament ha passat aquí amb algunes lleis revocades per la justícia o que hi ha hagut a nivell de tribunals, doncs no s'ha acabat imposant mai, que és el de la segona llengua, de fer convertir el rus en la segona llengua en determinades ciutats i regions. Doncs aquesta llengua, aquesta llei, que ara es va drogar dissabte mateix, o diumenge, s'està venent en alguns... I això ho he llegit i trobo que no és correcte vendre-ho així, com que ja les noves autoritats van contra el rus. Això no és així, perquè fins i tot molts que criticaven aquesta llei, doncs eren rus, parlaven rus, quasi seva, i estaven en contra d'aquesta llei. Derogant aquesta llei, el govern ucranès estableix la llei encara soviètica, si sabeu, del 89, sobre ús de les llengües a Ucraïna. Doncs, com és conegut a la Unió Soviètica, la llengua russa era única llengua oficial. És això. Jo, en mi parte, queria destacar una cosa que, per exemple, el moviment social de lucha por la dignidad se explica como fascismo. Entonces, no escuchaba nada sobre el tema de fascismo en este movimiento y solamente por parte de la Rusia. Quizás sí, que son extremistas, que son fascistas y muchas cosas más, pero el movimiento contra la corrupción, contra por la dignidad, era el movimiento social. Claro que hay muchas cosas metidas ahí dentro y hay muchos grupos, pero yo diría que destacar una pequeña parte que quizás es extrema derecha, como todo el movimiento, esto es movimiento fascista, es desproporcionado.
Bona nit. Jo desconec, evidentment desconec la política interna d'Ucraïna. Per tant, no puc parlar des d'aquesta vessant de si n'hi ha d'aquest grup polític o n'hi ha de l'altre, o si a la plaça Maïdan pesaven més els d'un bando o els de l'altre, o s'infiltren els de l'extrema dreta. Ara, jo sí que diré dues o tres coses molt clares. ¿Vale? La primera és que m'he tret el barret davant de la gent que ha aguantat allà dia rere dia a unes temperatures de 18 i 20 graus baix sota zero. ¿Vale? Jo crec que això és una lliçó per tots nosaltres. Per tots nosaltres, els que estem aguantant a Grècia, a Portugal, a Irlanda, a Espanya, a tots aquests països, les polítiques corruptes que estan aguantant i de pèrdua de drets socials. Això en primer lloc, independentment de... Per una altra banda, jo penso que això, el que està passant a Ucraïna i el que està passant al sud d'Europa, jo ho veuria més en una perspectiva global, no tant d'un sol país, sinó que nosaltres som unes peces d'un joc d'escacs i evidentment els que mouen aquestes peces no són nosaltres, són uns altres. Jo estic totalment d'acord amb la intervenció de l'últim senyor que va intervenir, de que això no té solució si no ens juntem i si no lluitem des de sota i per la gent que realment ho necessita. Però jo això ho situaria en un pla global. Com explicar-lo? Que últimament jo estic llegint molts articles de gent que hi sabe bastant més que jo, ¿vale? I que situen la situació global actual, la veuen molt semblant a los inicis de la Primera Guerra Mundial, ¿vale? Inacabada. I en aquest context, a veure, és evident que el món ha canviat molt i que és molt difícil que s'origini un conflicte bèl·lic o del que sigui d'aquest nivell, és difícil. Però jo no ho veig improbable, jo crec que la situació s'està degradant a una velocitat bastant massa ràpid i no descartaria que d'aquí a un plaça de temps no molt això acabi en, si no una guerra global, si en una guerra gran a un continent o a un altre. ¿Vale? I jo el que me pregunto és, aquí ja a la taula hi ha un periodista i evidentment no le culpo a ell ni moltíssim menys, però me serveix que estigui ell a la taula per dir que des del meu punt de vista els mitjans de comunicació occidentals, que són els que jo conec, tenen moltíssima culpa de la situació de degradació social que estem patint, perquè ha desaparegut el periodisme d'investigació, ¿vale? El periodisme real i el periodisme que se preocupa realment per les coses que passen, solament se preocupen per les coses que són llamatives de moment i que atrauen a la gent però que no diuen res, ¿vale? I jo crec que aquí els mitjans de comunicació tenen una importància capital en tot el que està passant, almenys al món occidental. No se desconec la premsa d'altres països perquè evidentment els meus coneixements no són els que són, però al món occidental estic convençut d'això. Alguna cosa, el tema de la guerra, si mirem el mapa, hi ha una guerra que comença a Síria i acaba a Afganistan, no? I agafa a Pakistan també, no? Perquè hi ha una mica d'una guerra, o sigui, hi ha molts llocs, molt llargs, no? I una altra que és els llacs Kivu d'Àfrica, on hi ha una guerra, també al Congo i tal, hi ha una guerra, guerres que involucren a milions de persones i a centenars de milers de combatents. O sigui, hi ha una guerra global molt important entre diferents bàndols, no? Que van, que és això que diuen els proxy exèrcits, no? Recolzats per una o una altra potència o bancs independents. Això ho hem de veure clar, no? I amb el tema de la crisi això s'aguditza. Després, jo no soc ucraïnès i està llegint i llavors potser fico la pata que la puta que ningú s'emprenyi. O sigui, que sisplau, si m'equivoco en alguna cosa i dic alguna cosa que no estic d'acord, doncs ho debatim i ho discutim, però sabem que és una situació complicada on hi ha morts al carrer, no? I que ja els ànims poden estar alterats, o sigui que
si ens equivoquem en alguna cosa la gent d'aquí, doncs la parlem. Però clar, és veritat, la primera cosa, no? Nosaltres, com a grup d'esquerres de Lluïda, sempre hem defensat que Putin no és un aliado de nadie, no? No és un tio gens recomanable, no? És homòfob, és racista, és repressor, s'ha estat contenint pel tema de Sochi, no? Que d'alguna manera tal, però ara que han acabat les Olimpiades, està intervenint a saco. De fet, a Estrada ja havia fet ja Crimea, eh? Hi havia sortien al disc, hi havia disparat. És que Rússia ha declarat guerra ja a Ucraïna. Sí. Llavors, l'estiu passat, l'anterior, va haver una guerra a Geòrgia. No? 2008. Sí, 2008. Bueno, sí, val, correccions, eh? Però, clar, d'alguna manera també hem de relacionar això amb la idea de la Unió Europea d'estendre's cap a l'est, cap a l'espai postsoviètic, que veiem d'alguna manera, no està portant la pau a aquests països. Tampoc. O sigui, la Unió Europea no és innocent de res, tampoc. Això ho podem discutir, però la senyora Timoshenko era una magnat del gas. Sí? El senyor Yushchenko no era tampoc un angelet de la caritat, no? Per tant, i aquesta gent, no, després de la Revolució Taronja, també tenen part, d'alguna manera, amb els pactes amb Alemanya, de Roeder i demés, de, diguem, el buidatge i l'empobriment d'Ucraïna. No, o sigui, no estic dient que hem de, nosaltres, com a poble treballador, acceptar una divisió en blocs, aquests els bons i els dolents, sinó de posar una mica els punts sobre les sis, no? D'aquí d'estar sent prou hàbil per manegar-se i controlar la situació, o com a mínim treure profit de les morts i de la lluita supervalenta, com ha dit el company, que ha fet la gent a la plaça. Jo crec que aquest és un punt clau. Després, també és veritat que vist des d'aquí, llegit des d'aquí, no hi ha un refús clar, no?, del moviment d'Euromaidan contra el partit feixista de Svoboda. Perquè en el fons d'aquest partit, això potser és difícil, però no hi ha, o sigui, no s'ha fet fora de la plaça i aquest partit tenia un 10% del vot. Ni el 90 ni el 40, un 10% del vot a les darreres eleccions, no. És un 10%, però un 10% és prou important, perquè un 10%, per exemple, a Catalunya serien 10 diputats sobre 130, aproximadament, no? Que és molt, bueno, 11, no, perdó, 17 del PP. Més o menys seria això, no? No és una cosa que sigui la majoria de la societat, no podem dir que a Catalunya tota la gent sigui del PP, ja vaig acabar, perquè en aquest punt sí que estaria bé, però jo faig una pregunta a la gent ucraïnesa que hi ha aquí, no? Que vegin, o sigui, que expliqui una mica quina és la posició, no? Si la coneixen, de la gent, dels feixistes organitzats des Bodova, a les places i a la societat, no? Perquè això estaria bé clarificar-ho. He anat llegint aquests dies i, de fet, el que anava llegint em remetia molt a el que vaig viure a les places, no? Durant el 15M, en molts aspectes, no? De moviment ampli, heterogeni, moltes vegades amb poca coherència política, però que hi havia unes dinàmiques, no? de base que eren molt interessants, no? I que es debatia tot i tal. Però el que he trobat a faltar a molts mitjans, no? És explicitar això, parlen sempre de quins interessos es mouen, no molt de geopolítica, no? Però explicitar com funcionen les places, a mi em dóna la sensació que només és a Kiev, no sé si hi ha hagut més places arreu de l'Ucraïna. Vull dir que això, vaig fer una d'aquestes preguntes per veure si em volia l'intervenció del Bacarín, no? Després, aquesta autoorganització, clar, a mi el que em preocupa, o la incògnita que tinc és, es perpetuarà ara o es anirà desinflant ara que per Timoshenko ha saltat del poder? Si es perpetua, quines formes anirà adquirint? Si intentarà continuar des de la base o acceptarà, pues, les estructures estatals que hi ha vigents? També, un potser dels articles més extensos i més interessants que he llegit era el Diari de Kiev, no? I d'un bloguista del país, i explicava una cosa, diu, els feixistes estan a les places, no són precisament uns convidats d'honor, ni estan allà, vull dir, molta gent els rebutja, però sí que és obvi que si no haguessin estat presents, segurament les masses haurien estat aplastades per l'acció de la repressió, vull dir que han estat claus, i llavors per mi sí que han pintat alguna cosa. I si han pintat alguna cosa,
No sé fins a quin punt tota la gent que ha estat a les places i s'ha sentit defensada per aquesta, gent que ha tingut aquest paper, doncs potser li canvia la perspectiva d'això, encara que no estiguin a favor d'ells, diuen, hòstia, però és que si no, encara estaríem igual, i gràcies a aquesta gent, com a mi ha canviat alguna cosa, no? Llavors, i finalment, clar, si, pel que també m'arriba pels mitjans, bàsicament, gran part d'aquesta milícia d'autodefensa està formada per aquests grups, o no, o realment és molt popular i molt expert. Si està agafat per aquests grups, hi ha el perill de que tenen el poder real. O sigui, encara que es decideixi tot assembleàriament, a les places i tal, o sigui, qui té el poder de reprimir, de controlar pues, el Parlament o els edificis, pot ser que a mesura que passin les setmanes veiem coses que potser són perilloses. Bueno, no sóc una experta, però jo crec que s'ha repetit a manta que Svoboda és un partit feixista o d'extrema dreta, i us vull preguntar si creieu que CiU és un partit d'extrema dreta o feixista, perquè Svoboda és bàsicament equivalent a CiU aquí. És un partit de dretes, però no és extrema dreta. Gràcies. Tenia por aquí en España desde el año 1970. Es para que ustedes sepan lo que está pasando realmente en Ucrania, lo que es Maidán. Es una lucha, ¿no? En catalán, es una lucha contra corrupción, contra lo que está pasando en nuestra tierra desde hace mucho tiempo. Yo puedo coger ejemplo de mi vida, porque hasta año 99 trabajaba en una escuela y daba clases de historia. Pues en el año 98, cuando la gente como Yanukovych, Akhmetov, los famosos multimillonarios ucranianos se hacían con poder, se hacían con fábricas, con todo lo que tenía la tierra, nosotros en el 98, en mi escuela, hemos cobrado solo dos veces sueldo. Solo dos veces hemos cobrado mensualidades. Y lo demás, una cosa muy rara, que ustedes se van a reír, nos iban pagando con lo que se fabricaba en aquella región. En mi caso, que era un pueblo, estos señores saben, que era muy pequeñito, la única fábrica que, bueno, que daba producción era una fábrica que daba producción unos adornos para árboles de Navidad. Adornos para árboles de Navidad. Pues lo que gané yo en 10 meses de mi trabajo, me han pagado con estos adornos de árboles de Navidad. Y en aquel mismo tiempo, aquella gente se hizo muy rica y por su poder, bueno, han subido muchísimo. Lo que quiero decir, después, yo estaba apuntando aquí, porque para mí era muy interesante cómo en España, que la señora trabaja en la universidad, y como ustedes que son periodistas, a ver cómo ven lo que está pasando realmente en Ucrania. Yo creo que nosotros los ucranianos tenemos que pedir perdón a ustedes, porque pasó 4 meses, y si por estos 4 meses no sabíamos cómo llegar la información, lo que está realmente pasando en Ucrania, pues es nuestra culpa. Algo hemos hecho muy mal para que hoy tenemos que escuchar cosas de fascistas y todo esto. Mira, después yo iba apuntando a ver cada uno lo que decía. Por ejemplo, grupos pro-nazi, cuando dijo la señora Ana, que sepan ustedes que en la Segunda Guerra Mundial, Ucrania, solo Ucrania, que actualmente tiene unos 45 millones de habitantes, perdió 8 millones. 8 millones. Ningún país de... Bueno, yo creo que solo los bielorrusos, que el porcentaje han perdido más que nosotros. Bueno, eran menos millones, pero si cogemos porcentaje de... han perdido más que nosotros. Ahí un partido fasci no puede existir. Es una mentira que ustedes se olvidan de eso. Después, la Svoboda, señores. La Svoboda es un partido nacionalista ucraniano. Líder de, líder de nacionalistas ucranianos, Stepan Bandera, en Segunda Guerra Mundial, pasó 4 años en campo de concentración. Un fascista no puede estar en campo de concentración. Que se olvidan de esto. No existe. No existe. Son de derecha, sí. Hay cosas que, bueno, se puede discutir con ellos, como convergencia y unión que tenéis aquí. A uno gusta, a otro no le gusta. Pero son, mira, están así, ni suben ni bajan, están en el mismo nivel. Vale, después,
pero de ayuda económica que decían ustedes. Lo que pasó en Ucrania en este periodo de 2010 a 2013, cuando el señor Yanukovych tenía poder de país, han sacado 70 mil millones de euros que han parado en paraísos fiscales. Si este dinero habría la mínima posibilidad de devolverlo, ya no tendríamos deudas. Porque, bueno, y esto también lo que provocó este Maidán. Otra cosa, ¿cómo empezó Maidán? Aquí no tiene nada que ver ni Svoboda, ni Pravi Sektor, ni ningún partido político. Nada. Un periodista como tú, que se llama Mustafa Naim, este por internet organizó el primer grupo. ¿Facebook? Sí. Pues este tío, cuando organizó todo este grupo, no querían saber nada de políticos. En la región donde vivo yo, por ahí, una ciudad que se llama Lvov, al principio, cuando los de Svoboda han venido ahí con, bueno, se han presentado, han dicho, no, de partidos no queremos saber nada, de política nada, es una lucha contra corrupción. Es otro error, que también, y los políticos sí, bueno, los políticos siempre se aprovechan. Si hay algo, bueno, somos oposición, pero cuando había una carga policial contra Maidán, no había ningún político. Se escapaban siempre antes de la carga. A uno tenía problemas con la cabeza, a otro tenía una herida, se ha quedado solo la gente de Maidán. Después, si ustedes cogen hay una lista de la gente que han matado ahí en Maidán, bueno, ventaja que tenemos que leemos en ucraniano, pues mayoría de esta gente con estudios superiores, que son de universidades. Esto no es gente pobre. No son gente que puedes, como aquí, perdón, dicen comer poco y este te va a escuchar fascismo, socialismo, capitalismo. Yo personalmente no soy ni de unos ni de otros. Capitalismo, comunismo, me gustó una vez como dijo Churchill, que decía, mira, y capitalismo y comunismo tienen la misma problema, repartir. Lo que pasa es que capitalismo no sabe cómo repartir la riqueza y comunismo no sabe cómo repartir la pobreza. Es la verdad, lo que realmente pasaba en esta parte ya lo conozco, porque nací en el año 1967 y bueno, ya conocí todos mis estudios, han pasado en la Unión Soviética, entonces puedo comparar. Después, otro error, porque aquí lo que estamos, yo de Comisiones Obreras soy militante desde el 2004, ya llevo 10 años en Comisiones Obreras de Cataluña. Aquí hablamos muchos de izquierda a derecha. Lo que dijo señora Alba. Pues mira, izquierda derecha, este Partido Socialista Progresivo, que es un partido de Vitrenko, no tiene nada que ver con socialismo. Señores, que se olvidan ustedes. Es una chauvinista rusa. ¿Por qué? No tiene nada que ver. Esto es una, no sé, un montaje que se puede decir. De socialismo aquí no hay nada, ni cerca. Después, hablando de Ucrania, también escuché que es un país agrario. Pues mira, las naves especiales que van a espacio, para llevarlos para allá utilizan lo que fabrica en Ucrania. La mejor lo que había de producción, bueno, de muchas cosas, estaba en Ucrania. En tiempo de la Unión Soviética, la república más rica... Por favor, que tengo otras palabras. Bueno, pues era Ucrania. ¿Sabes? Y lo que... Porque tengo aquí muchos apuntes, pero si ya no puedo... No, pide otra. Hay mucha gente que queda. Sí, sí, vale. Pues mira, hablando de Crimea, hay que tener en cuenta, sí, que hay mucha gente que son prorrusos. Pero en Crimea viven 250.000 tártaros. ¿Qué pasa con esta gente? En 1943, esta gente pasó por un exilio. El Stalin les echó de Crimea a Siberia y por el camino han muerto la mitad. No se sabe cuánto exactamente, más que 100.000 personas de estos han muerto. Les ha costado muchísimo volver a propia tierra. Y con Rusia nos lleva muy bien. De momento esto esperamos que se va, yo que sé, tranquilizar y a ver de una manera tranquila y pacífica se acabará este conflicto. A mí, a día de hoy, si ya no puedo decir más, lo que me gustaría hablar, que teníamos que hablar también de sobre lo que está pasando en Crimea, porque a mí personalmente esto me recuerda lo que había en Europa antes de Segunda Guerra Mundial. Sí, los ucranianos en Crimea
ya han hecho, no sé, cuántas manifestaciones y cuántas concentraciones delante del gobierno, delegación del gobierno, delante del consulado ucraniano. Ahora vemos que tenemos que hacer concentraciones delante del consulado ruso. Pero el problema de corrupción lo que es la base de todo. Entonces yo solamente quiero pedir a la comunidad catalana de ayudarnos a buscar los corruptos políticos ucranianos para llevarlos a, o al juicio, por lo menos destacar que compran aquí. Que España y Cataluña también están muy felices cuando corruptos políticos compran viviendas porque se levanta el país. Sí, exacto. Pero gracias a estas compraventas se matan la gente allí. Por ejemplo, solo destaco una cosa. Acabamos de descubrir que un político pro partido de regiones ha construido un chalet en tres parcelas sin declarar en declaración de la renta en Ucrania. Entonces, ¿de dónde sacan este dinero? Por eso, yo al final, para acabar esto, sin luchar contra unos u otros, contra etnias o contra fascistas o contra izquierda, solo buscar corruptos. Y pido a vosotros ayudarnos en este sentido. Y si nos encontramos algo, si os podéis difundir esta información para que policías fiscales les buscan y les juzguen. Gracias. Se ha hecho por uno en Ucrania hoy. Yo, a ver, con la poca información que me han distorsionada es difícil de verlo, pero yo me pregunto, en respuesta a lo que comentaba el compañero antes, si realmente no hay margen para la extrema derecha por lo ocurrido en la Segunda Guerra Mundial, ¿por qué Sloboda y organizaciones que para mí sí son fascistas que están participando reivindican a Esteban Banderas, por ejemplo, que era un colaboracionista con los nazis en la Segunda Guerra Mundial? Perdona, ¿cómo? Bueno, estem parlant, normal, no passa res. No, una mica de respecte. No, sigui tan prim. No, también decía ella que si CIUS no podemos considerar a fascista, entonces a Sloboda tampoco. Para mí no entra en el mismo saco. Sloboda, más claro el agua, hasta el 2004 se llamaba Partido Nazi, tiene, digamos, alianzas con el Frente Nacional en Francia, con el Jobbik en Hungría, etcétera, etcétera. Estamos de acuerdo en poder considerar nazis, ¿no? Pero bueno, pues para seguir alimentando el debate, porque si no tenemos clara la caracterización de estas organizaciones, que en el caso de Ucrania, ya no es que digamos que sean de extrema derecha, sino que lo más preocupante y lo que estamos diciendo de cómo organizar la lucha, que es contra, de abajo contra la oligarquía, pero en lo inmediato, tal y como se están precipitando los acontecimientos, lo más urgente es organizar para mí la lucha antifascista, porque yo creo que en contexto de auge de la extrema derecha en Europa, Ucrania ahora mismo está suponiendo un nuevo paradigma. Ya no tanto por el hecho de que estén accediendo al poder, el primer ministro de Sloboda, el ministro de Agricultura, etcétera, etcétera, porque sin ir más lejos en Italia también entraron al Parlamento los de la Liga Norte, ¿no? Pero es que en este caso se conjugan los elementos del poder institucional que están ganando los fascistas con esa movilización en las calles y además con grupos paramilitares, o sea que están, digamos, cubriendo la sociedad de dentro y organizándose en todos los niveles. Y es ahí donde hay un peligro mayor que en ningún otro lugar en Europa y que puede, digamos, suscitar, digamos, el crecimiento de esas fórmulas de movilización en más países de Europa. Ahora están los últimos días reclutando más que nunca Sloboda, el sector de derechas, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, parece en este contexto puede parecer un brindis al sol que comentaba David, de que lo necesario es organizar la lucha desde abajo contra arriba, sí, sobre todo en el contexto de una ausencia destacada de la izquierda, y parece que sobre todo desde aquí, más allá de, parece que los debates que estamos teniendo tampoco llevan a nada, porque desde aquí podemos hacer poca cosa.
aquí hemos repartido imágenes de los muertos en estos días de masacre, porque nos parecía un genocidio. Yo cuando hice pequeñas traducciones de su muerte, pequeñas historias, pensaba, me daba sensación que eran gente escogidos, porque ahí se reunía gente buena, o sea, patriotas de su pueblo, que estaban por su pueblo. Y si os miráis a la cara de cada uno, ya veréis, chicos jóvenes de 19 años, 20, 21, empresarios, universitarios, qué fascistas. Sí, yo no sé si habéis visto las imágenes cuando los disparaban como perros callejeros. Como perros, ellos solo han ido con un escudo, algunos escudos de madera. Es que, y tal como yo creo que los que nos llaman fascistas o no sé qué palabras inventan, extremistas, son sus palabras, es la mejor defensa es ataque. Y mienten, mucho mienten. Ya con tiempo ya veréis, porque utilizan las mismas métodos, las mismas mentiras que utilizaban en Segunda Guerra Mundial, cuando luchaban con los de bandera, los partisanos, utilizan los mismos métodos que utilizaban en la guerra de Chechenia, o sea, los mismos. Incluso anteayer me parece que ellos entraron en una, no sé cómo se llama, la casa donde graban cine. Sí. Un estudio, Dovzhenko, gente con ropa de los que estaban vestidos como de Maidán y han dicho que son de, ¿cómo se llama? De Pravi Sector. Sí. El dueño de este estudio, ha llamado al ¿cómo se llama? Del Pravi Sector, al sector de derechas. Sí. Y él ha dicho que no tiene nada que ver, no sabe nada. O sea, cuando en Segunda Guerra Mundial, en mi propia familia, yo digo de mí, ha pasado una cosa, que empezó la guerra. Entraron los alemanes, llevaban gente para trabajar a Alemania como Osterbeiter. Se querían llevar a una hermana de mi abuelo. Mi abuelo hizo pasaporte falso para pasar, que tenía más años, para poder ir a su lugar. Se fue, dejó su mujer, su primera mujer, y un niño pequeño de 4 años. Luego formaron los partisanos que luchaban, no querían ni soviéticos ni alemanes. Y la gente del pueblo, para proteger, cada uno formaban esos ¿cómo se llama? Batallones o esa defensa. Y venían gente vestidos de partisanos para, y han matado a la mujer de mi abuelo, que ella hacía de correo. Llevaba correo y también daba los como flyers con información, porque no había internet, no había cómo. Y la gente, los de partisanos, sabían, entre ellos se conocían, todo el mundo se conocía. Y vinieron gente disfrazados de banderas, de partisanos, han matado la mujer de mi abuelo, sabiendo, la gente del pueblo lo veían, pero no podían salir. Y el pequeño hijo estaba dentro y la mujer muriendo gritaba que el niño está ahí, ellos quemaron la casa. Cuando mi abuelo volvió de Alemania, por estar ahí, el Stalin lo condenó a 10 años a Siberia. O sea, pasaban esas cosas. Mi abuelo en mi vida, no me ha dicho ninguna palabra mala contra nadie. Yo esta historia conocí cuando ya vinieron los periodistas a nuestra casa y de los gentes del pueblo. Y ya luego empezaba a preguntar a abuelo, dice, sí, ha pasado esto. O sea, y ahora mismo ellos utilizan los mismos métodos, mienten. Profesiones.